Voz entre líneas es una exposición que responde a una investigación que compartió con Gloria Picazo sobre la voz, la escritura y qué podemos escuchar de una imagen referida a un texto o a un libro. És un projecte que volíem explorar com a través d'obres d'art podem anar des de la paraula fins a arribar a la biblioteca. La paraula per mi potser primera seria el jo i que aniríem passant per la paraula silenciada, la paraula parlada, la paraula no dita, per continuar amb la frase, el desig, la consigna, el missatge, continuar amb el relat, amb el llibre i finalment, evidentment, arribar a la biblioteca com a compendi de tot aquest saber universal. Gustavo, ¿cuándo comenzaste a plantear ese trabajo para La Panera? El trabajo de los nicknames hace 2 años, casi más de 2 años y medio que empecé a investigar el tema. Y me interesaba sobre todo por lo que tiene de peso la transmisión de lo que se considera identidad o deseo, ¿no? A través del uso de un seudónimo o de un apodo, y cómo eso va a ser recibido por a las personas que están a la expectativa y el que lo usa y lo define, cómo va a querer ser recibido por los otros. És aquestes fustetes que vam veure a La Panera? I després va vindre un altre dia a La Panera i hi havia com una escultura en ferro i amb fustes enganxades. I s'assemblava? Sí. Què te'n recordes, com seria aquell artista que vau dir «Ala, són com les nostres»? Te'n recordes? Estàvem marrones. Jo vaig fer aquestes lletres a la fusta perquè em recordava a la fusta de La Panera. Van ser a partir de la fusteta que anaven cortant, no? I com aquesta fusteta s'anava transformant. Com cada fustera la veu de cada nen. De com havia de ser la fusteta, amb aquestes pinzellades personals, no? Que cada fusta fos personalitzada, no obstant van ser ells qui mos van fer canviar una mica, perquè jo recordo en el cas del Víctor Chibuto, quan ell tenia la fusteta allà a la mà, que va dir «Ai, Lola, saps què em recorda això? El bumerang que em feia el meu padrí quan estava de vacances». I potser va ser llavors com van fer aquest... Aquesta fusta ho vaig agafar perquè se semblava el boomerang que va fer el meu avi perquè jugués una mica amb els meus amics. Mira, l'obra del teu bany, com se manté. Aquesta empremta. Aquí, encara que cali l'aigua, mira. I a més està al costat de la seva planteta, de la planteta que ha sortit del teu costat. Que jo aquesta fusta el vaig veure a un parc que talava el meu tiet i també em va acudir que feia lletres àrabs i després vaig ficar el meu nom i vaig escriure aquestes lletres àrabs. Cuando hablas de querer ser recibido y de deseo, vinculándolo a identidad, ¿crees que hay una sola lectura en ese impulso de ofrecerse al otro? ¿Una sola lectura? No, yo creo que nunca hay una sola lectura, o en todo caso es una lectura abierta, donde tiene cabida infinidad de cosas. ¿Cómo crees que los niños entonces han leído el trabajo? Dentro de esa lectura abierta. ¿Qué es lo que te ha sorprendido Justamente esa lectura abierta, que si bien que yo la tenía prevista como posibilidad, nunca la había pensado en lo práctico. Y esta es una manifestación de lo práctico,
porque esa lectura abierta da cabida a que los niños puedan ingresar, estar en eso y desarrollar una interpretació libre sobre el tema. És a dir, a nivell macroscopi, el que nosaltres som capaços de veure doncs són aquesta fusteta que ha fet aquest nen o que ha fet cada un dels nens. Però a nivell micro, aquest nen té moltes altres experiències i vivències que no som capaços de mostrar-les ni que les tragui, en aquest sentit. I també tot aquest més minuciada, com la física quàntica, que ens diuen que a nivell microscòpic podrem entendre una mica el món d'una altra manera, com es fa entendre el món d'una altra manera, doncs també no sol fixar-nos el que veiem a nivell macroscòpic, sinó també el que podem arribar a veure més a nivell més petit, que serien totes aquestes petits relats, petites vides. I he fet una poesia que és el teu olor és la meva vida, el teu menjar és la meva alimentació, el teu tronc és la meva casa, sempre te veig a les estrelles, el teu amor és la meva esperança. M'agradaria ajudar-te, però no puc. He escollit aquesta fusteta perquè em recorda la terra del meu poble on vivia. I a més he ficat recordo perquè recordava la meva infància quan jugava a la terra. Jo he triat la fusteta perquè era un portafruita i era del filòsofo. I era un noi intel·ligent i sabia molt. I escriure. Jo he triat aquesta fusteta perquè s'assembla a la cuna que tenia, però la vaig tirar perquè ja era vella i li he ficat un poema. És una cuneta. No volia separar-me de tu, però ho vaig fer perquè et vas trencar. Sol et vull dir que em perdonis i he ficat la meva foto. He triat aquesta fusteta perquè em recordava la cuna del meu cosí. He posat una manteta y 2 fotos del meu germà y meva. Esta melancolía del origen que los niños tienen, ¿crees que es inducida por sus familias o que realmente es experimentada por ellos? Creo que es inducida por sus familias, experimentada por ellos, es experimentada porque está en el aire. O sea, está tanto dada desde su entorno familiar y cultural, la diferencia cultural, y está dada en el ambiente que los recibe. Aquesta fusta em va recordar quan el meu pare quan vaig anar al Marroc, el meu pare em va comprar una cadira i després, quan em va sortir una idea del meu cap, vaig pensar que puc fer la bandera del Marroc. Jo he triat aquesta fusteta perquè em recorda una mare que tenia a Colòmbia i l'he ficat la meva foto quan era petit en la bandera del meu país. Vaig agafar aquesta fusta perquè m'agrada molt i aquí li posa lletra xina perquè soc de Xina i després ara està a Lleida i l'he dibuixat la seu vella. He pensat fer una fletxa del Marroc i del Balcán i he pensat fer una poesia i la poesia se diu Marroc, estàs lluny, Marroc t'enyoro, Marroc t'estimo, Marroc tornaré, Marroc ja tornaré. He triat aquesta fusta perquè m'ha agradat i perquè em recorda el meu poble. En aquesta fusta he fet aquest dibuix amb pinzellades com els impressionistes i he fet un marc on sortia aquesta frase. Em recorda el terra del meu poble en el que jugava mentre estava trista. Em recorda la meva escola del Marroc. كانت ذلك الملابس جميلة
وكنت ألبسها دائما وكنت ألعب بها كل يوم. Lleida es un lugar con una inmigración muy fuerte asociada a una experiencia rural. Los niños han utilizado cajas de alimentación y en algún momento dado ellos hablan de alimentación, ¿no? Cuando hablamos de nacionalismo, está todo siempre habituado a la tierra, pero en realidad tiene una carga ideológica muy urbana. La construcción ideológica del nacionalismo es muy urbana también, ¿no? Totalmente. ¿Podrías hablar respecto a eso y también a que tu pieza es en sí absolutamente urbana, ¿no? Es totalmente urbana y redefine, digamos, de alguna manera lo que se puede considerar, entre comillas, nacionalismo individual, ¿no? Yo creo que de alguna manera todo Nickname también está definiendo una especie de nacionalidad que abarca una determinación de deseos, de expectativas y de supuesta autovaloración, ¿no? Que son unos elementos básicos que cualquier comunidad o cualquier individuo necesita para sentirse dentro de una sociedad o para definirse como un sujeto autorreconocido. Seria una altra lectura, no?, de la peça de Gustavo Marroca, dins d'aquesta natura, dins d'aquesta cultura. No? Ell es fixava més en aquest món més virtual dels nicknames, però continuem parlant de la identitat, però aquesta vegada barrejada amb la cultura, amb l'experiència de cada nen. La vaig elegir perquè em recorda molt a les falles que feien en el garatge del meu avi, que es deia Agustí, i també quan estava decorant se me va ocorrir que també me va fer una bandera de Catalunya i a les costats l'he pintat de roig i de groc. Jo vaig triar aquesta fusta perquè em va recordar la meva germana al Marroc, que va fer moltes fustes. Jo he sortit a la foto, jo i la meva germana i el meu germà. Vaig triar aquesta fusta perquè semblava una porta i tenia al davant molts flors, perquè la meva àvia tenia a la porta seva davant molts flors. He triat aquesta fusta que em recordava la meva armari on posava el meu nino. Jo he triat aquesta fusta perquè me recorda a Rascàsser on vivia el meu amic i lo van destruir i ell se va tindre que anar al seu país i no lo vaig poder veure més. Cadascú materialitzi la seva veu, no?, a través de la fusta. Doncs sí. Home, el bonic de tot això, que jo ara feia dies que no ho veia passant, però no ho he vist aquí, és que aquesta materialització de la veu i del qui soc jo, al deixar-ho aquí, doncs també es va transformant. Per tant, aquest procés de transformació que tots fem amb la materialitat de la fusta, que és un element que es transforma, doncs també es veu. ¿Qué te parece que los niños hayan insistido tanto en la materialidad de la pieza? Me parece fantástico porque solo con materialidad se puede a veces aproximarse a cosas muy sublimes o muy espirituales o muy ideológicas. La materialidad me parece una manifestación de inteligencia. Aquesta fusta em recorda tres coses. Quan jo amb el meu cunyat vam fer una avioneta, quan ho vaig servir per fer un pont i quan el meu avi va morir. Em va agradar fer aquesta fusta, decorar-la, perquè vaig fer art amb ella. I ara em sento millor perquè ara es recorda més al meu avi. Jo vaig triar aquesta fusta perquè m'agradaven molt els colors i em recordava el meu pare i els moments dolents. El sol, com que té molta llum, em recordava el meu pare i el meu pare és una gran llum. Les cares contentes i dolentes em recorden els moments feliços i els moments dolents. He triat aquesta fusta perquè m'agrada molt, perquè aquesta fusta és el color el que tinc jo. I jo he posat el nom del meu país. I
i aquesta fusta estava jo i la meva mare quan era petit. Cuando te hice la invitación a participar, ¿esperabas una recepción por parte del público infantil en esa dirección? Pues porque no. fue la única obra que utilizaron de toda la exposición para trabajar con ella. Pues no, yo creo que fue la sorpresa más positiva que tuve en relación a esa pieza y me sorprendió muchísimo y muy gratificantemente. No, realmente creo que si esa pieza tiene un valor, se la dieron ellos, se la dieron los chicos, ¿no? Porque supieron trascenderla, digamos, y no quedarse solamente en lo anecdótico. Al margen de que pueda estar accesible o no a ellos esta anécdota presente, ¿no? De lo que significa en una primera lectura a los niños. No? Però cada fusta, no? La sort que ha tingut, que a cada una se li ha donat la seva identitat, que eren fustes que potser estaven oblidades i no obstant, a través de passar per la mà, les mans dels nens, com han estat capaços de transformar-les, que tenen vida. Me recordava quan anava a la fruiteria, anava a comprar fruites, la caixa estava buida, me la vaig agafar per fer una placa i una poesia. La meva fusta em recorda la meva caseta que tenia de petita. He fet una flor de roig i verd perquè em recorda la bandera del meu país. I he fet un forat amb negre i marró perquè la terra del meu país és també com aquest color. Jo he triat aquesta caixa perquè em recordava una casa vella i a mi em vivia a dalt i jo he dibuixat tots els pisos de la casa. Hola, jo he triat aquesta fusta perquè em recorda a l'època de Jaume I, quan va morir i tot allò. I la posarem amb tots els nens del col·legi per fer una escultura y que todos los padres la vean. Que hemos podido experimentar en que los niños, desde su textualismo de materia, ¿no? de gestos, de acciones, de trabajos escolares, ¿no? Han corregido respecto al planteamiento de la exposición, que realmente lo han utilizado como escultura y luego lo han utilizado como relato polifónico entre todos, ¿no? Están hablando no solo de su origen, están hablando de sus familias, están hablando de lo que es Cataluña ahora, están hablando de lengua. De la posibilidad de interrelación que tienen, de la expectativa de interrelación, está muy presente també. Per tant, és l'etern retorn, jo diria, aquestes fustes han partit de la natura i és el retorn amb aquesta natura. És aquest contacte, no? Que si això fóssim capaços d'aconseguir-ho a nivell d'escola i a nivell de vida, de connectar la vida amb l'escola amb la vida, doncs ja seria tota aquesta... el poder veure això, el que està fent la teranyina, no?